I com cada dijous, a les 12 del migdia, el Tribunal de les Aigües s'ha reunit a la Porta dels Apòstols de la Catedral de València. El Tribunal està format per un representant de cadascuna de les comunitats de regants que en formen part, 8 en total, anomenats síndics, i un d'ells és elegit president per un temps. El jurat resol des de fa més d'un mil·lenni els conflictes per l'aigua de reg que poden sorgir entre els agricultors. Primer, el Tribunal es reuneix amb els seus assessors a la Casa Vestidor de València de la plaça de la Mare de Déu per discutir diversos assumptes. I a les 12 en punt, mentre sonen les campanes del Micalet, el Tribunal es constitueix formalment a la Porta dels Apòstols, generant gran expectació. I és que, com poden veure a les imatges, una gran multitud es concentra a aquest punt per presenciar el juí del Tribunal de les Aigües. I, principalment, els turistes treuen els seus mòbils per immortalitzar aquesta llarga tradició.